La bona lletra, amb Vicent Ussó. Hola, Vicent, què tal? Benvingut. Hola, molt bé, gràcies. Sempre parlem de tècniques d'escriptura, consells pràctics per aprendre a escriure, i avui el relat curt, el conte, com li diríem? Sí, de les dues maneres. Avui començarem un cicle de programes, de seccions, que dedicarem al relat breu. Parlarem avui de com s'origina i com evoluciona fins a 2 models que podem dir que avui estan vigents, i en altres programes veurem què entenem per conte, quines condicions ha de complir i algunes coses més. Comencem el viatge, primer anant molt arrere, molts anys abans en el temps, als primers contes. Sí, no sabem exactament, no tenim una precisió exacta de quan se van originar, però sospitem que els primers relats serien orals i que ja els pobles primitius, quan se reunien als abrics, entorn de segurament de fogueres, o almenys aquesta és la imatge que tenim, ja s'explicarien històries. I els experts fins i tot arriben a dir que en aquestes històries hi hauria elements com el suspens i sobretot elements màgics o fantàstics. La curiositat, la cosa que més crida l'atenció és que, evidentment, aquests relats no han sobreviscut, no els coneixem, però els experts sospiten que parts d'aquests relats hauran perviscut en relats que nosaltres coneixem, és a dir, que hauran anat passant generació rere generació fins a quedar incrustats en relats que nosaltres tenim per més moderns. Que han quedat en algun text? Quins són els primers textos que existien? Els primers textos escrits, que podríem anomenar protoliteraris, es produeixen en Mesopotàmia i en Egipte cap al segle IV abans de Crist. Per exemple, tenim el llibre del màgic o els textos de les piràmides, que són repertoris de conjurs, de súpliques o d'encanteris. Però els primers contes, allò que ja podem dir que volen explicar una història, els trobem a Egipte al voltant de l'any 2000 abans de Crist. I el més antic que coneixem és un del que jo crec que podríem escoltar un fragmentet. Vinga. Anubis tenia un germà menut, anomenat Bata, a qui volia com a un fill i que vivia amb ell i la seva dona. Bata era molt treballador, col·laborava en les tasques de la casa i de les terres, i a més tenia cura dels animals. Un dia en què estaven els dos treballant la terra, Anubis va demanar al seu germà que anara a casa per més llavors per a la sembra. Ell, obedient com sempre, es va disposar a realitzar l'encàrrec, però, en arribar a la casa, l'esposa d'Anubis se li va insinuar amb proposicions deshonestes. Bata es va enfadar i va recordar a la seva cunyada que, a més de ser com una mare per a ell, era l'esposa del seu germà, i perquè aquest no patira si s'assabentava de l'assumpte, oblidaria el que havia passat i mai més es tornaria a parlar-ne. En arribar la nit i acabades les feines del camp, van tornar a casa, i allà Anubis es va trobar a la seva dona al llit simulant haver estat agredida. En preguntar al seu espòs què havia passat, ella li va dir que Bata l'havia atacada i colpejada perquè no havia accedit als seus pecaminosos desitjos. Vaja, ja els homes són bones persones i la dona és una mentidera. Ja sí, fa tants anys. Els estereotips de gènere jo crec que venen de molt lluny. Caram. I, curiosament, també els conflictes literaris. Així tenim el primer conflicte literari de la història de la literatura. El fragment correspon a la història dels dos germans i tenim una còpia, conservem una còpia al Museu Britànic. Fins i tot sabem l'autoria, està atribuïda a l'escrivà Enana, que signa el papir, que suposa que està conservat en papir, i també hi ha els noms de 2 escribes més que suposem que van contribuir a la narració. La curiositat és que el narrador, en aquesta mena de contes, tant el que hem escoltat com els posteriors, es limita a enumerar els fets. És a dir, no hi ha cap manipulació del tipus de jerarquitzar episodis, de dedicar-li més atenció a allò més important, per exemple, el moment en què Bata torna a casa i la dona aquella li diu... No, està simplement explicat. I aquesta és la manera més antiga d'entendre els relats curts, els contes. De fet, la paraula conte, que ve del llatí computum, que vol dir càlcul, còmput o classificació, també vol dir enumeració. Per tant, estaríem parlant únicament d'una enumeració de fets. Claro, una cosa darrere de l'altra. Per entendre'ns bé. I el gènere del conte es conrea en totes les cultures? Sí, trobem en pràcticament totes les cultures. A Grècia i a Roma, trobem el Panchatantra de la Índia, trobem la Bíblia o les Mil i una nits a Pròxim Orient. En l'edat mitjana d'Europa trobem fets protagonitzats per sants, per cavallers o per camperols, i tots ells responen al mateix patró que hem vist, l'enumeració de fets. Un dels primers que se salta aquesta manera de veure les coses és Giovanni Boccaccio en el Decameró. Aleshores ja intenta una
una certa manipulació de les històries per a prioritzar aquells aspectes que més li interessa. Però serà en la primera meitat del segle XIX quan un autor revolucione completament la manera d'entendre els relats breus. I també crec que el més oportú seria escoltar un fragmentet d'un dels seus relats més significatius. I tant. Hi ha un joc d'endevinació, va continuar Dupin, que es juga amb un mapa. Un dels participants demana a l'altre que trobi una paraula donada, el nom d'una ciutat, un riu, un estat o un imperi. En suma, qualsevol paraula que figure en la bigarrada i complicada superfície del mapa. Regularment, un novell en el joc busca confondre el seu oponent proposant els noms escrits amb els caràcters més petits, mentre que el bon jugador escollirà aquells que s'estenen amb grans lletres d'una part a l'altra del mapa. Aquests últims, igual que les mostres i els cartells excessivament grans, escapen a l'atenció a força de ser evidents. Al prefecte mai se li va ocórrer com a probable o possible que el ministre hagués deixat la carta davant dels nassos del món sencer per tal d'impedir millor que una part d'aquest món pogués veure-la. I el fragment és... De la carta robada, que és un conte protagonitzat per Auguste Dupin, que és el precedent dels moderns detectius de la novel·la negra. El seu autor és Edgar Allan Poe, que serà qui assenta les bases del conte modern, que podríem definir, segons Poe, de la següent manera. Seria un relat breu, evidentment, que explicaria una sola anècdota, que tindria una única intenció, que hauria de tindre ell molta intensitat al llarg de tota la narració, una acció sostinguda, i aquests elements se supeditarien tots els elements. I a més hauria de tindre un final sorprenent i no necessàriament feliç. Així és que Poe marca unes regles bàsiques de com ha de ser un conte. Sí, el del conte modern. I uns anys més tard, basant-se en aquest model d'Edgar Allan Poe, Anton Chekhov li dona una volta més. Per a Chekhov, el conte seria també un relat breu, evidentment, però estaria basat en fets quotidians, a diferència de Poe, que li donava més prioritat als fets extraordinaris. Sí. En el cas de Chekhov, l'atmosfera tindria més importància que la trama, és a dir, no trobaríem una trama tan definida, i la tensió no seria tan evident, sinó que estaria subjacent, no seria explícita, i per tant hi hauria abundància d'aspectes ocults i d'el·lipsis que, diguem, amagarien alguns aspectes que el lector hauria de descobrir. Fins i tot en el cas de Chekhov, ell no té cap inconvenient en ometre el clímax i en plantejar finals molt més oberts, però crec que també el millor serà que l'escoltem. Tenim un altre exemple, exemple. Parlava pensant que anava a veure-la a ella, que ningú ho sabia i probablement no s'assabentaria mai. Tenia dues vides, una franca, oberta, vista i coneguda per tot el que volgués, plena de franquesa relativa i relativa falsedat. Una vida igual que la que portaven els seus amics i coneguts. I una altra que lliscava en secret. I a través de circumstàncies estranyes, potser accidentals, resultava que tot el que hi havia en ell de veritable valor, de sinceritat, tot el que formava el fons del seu cor estava ocult als ulls dels altres. En canvi, com era de fals l'estoig en què solia amagar-se per ocultar la veritat. Des de llavors va jutjar als altres per si mateixos, no creient en el que veia i pensant sempre que cada home viu la seva veritable vida en secret, sota el mantell de la nit. Sí que hi ha coses ocultes, sí. Sí, el fragment correspon a La dona del gosset, dels contes d'Anton Chekhov, i com el protagonista, també els relats, segons Chekhov, han de tindre dos nivells. Això ho va definir molt bé un escriptor argentí que es diu Ricardo Piglia, que deia, un conte sempre explica dues històries. Un relat visible amaga un relat secret, narrat de manera el·líptica i fragmentària. Per tant, ja tenim definits els dos models. En el de Poe, al final, la història secreta, la història oculta, apareixerà completament a la superfície per a que el lector la pugui contemplar o conèixer absolutament. En el model de Chekhov serà el lector qui haurà de descobrir aquesta història secreta a partir dels indicis que trobarà en la història explícita però que l'autor no li mostrarà. Són les dues línies que acaben l'evolució dels contes i que estan avui plenament vigents. I que interessant, no? Sí, és molt curiós perquè realment en variacions avui en dia tots els contistes se venen a adaptar a un o a l'altre. Dos models. Bé, escoltem ara si el pareix un exemple de relat curt, curtíssim, que ens han enviat. L'autor és Ximo Cano i és un dels col·laboradors i redactors de la revista literària Gargots. El títol és Somni de búnquer. Somnis de búnquer. La pira exquisida d'algues i porcs. El tango digne que em fa decréixer, esvair-me i ser un dilema ignot.
entre tímides conviccions i un ball terrós. Qui ens empeny vers cada tensió, cada pètal informe que transita per racons amb la intenció de ser refugi? Qui repassa les llepades, sàvia mel de silenci, benigne i violent en l'ofici de destapar-nos? Qui ens inventa el cel amb les vetes elèctriques, les inquietes virtuts dels cims i ens transforma en un atac de gel? Qui, amics, ens encomana mal de roses? El binomi de llavor i ganivet, els solcs de l'harmonia contra la finestra. Que bonic, no? Que bonic, intens i molt poètic. Molt poètic, molt. Quasi bé la frontera entre el microrelat i el poema en prosa, no? Sí, sí. Sobretot me crida l'atenció com les repeticions, les preguntes que va repetint, que li donen un ritme al relat, les imatges que utilitza, pètals, llepades, roses, i les associacions, mel de silenci, inquietes virtuts dels cims, que li donen aquest aire una mica més fosc, si vols, i al mateix temps més poètic. Moltes gràcies, Ximo Cano, per esta col·laboració, i fins a la setmana que ve, que continuem La Bona Lletra parlant del conte. Sí, continuarem encara unes seccions més, uns programes més parlant del conte. Molt bé, fins la setmana que ve, Vicent. Fins la setmana que ve, gràcies.